Bon dia. La situació meteorològica ve anunciant un canvi de temps que demà es manifestarà en forma d'un front que taparà el cel progressivament i que deixarà pluges, les primeres en moltes setmanes. Una situació que també vindrà marcada per una baixada de les temperatures, que en alguns casos serà destacable i que de fet es deixarà un ambient completament diferent al que temien la setmana passada, amb aquests rècords de temperatures màximes que recorden van ser absoluts en molts observatoris. Situació completament diferent esta setmana que comencem, amb un ambient, com diem, molt més fresc i amb unes temperatures normalitzades i uns valors ja dins del que és habitual per al mes de maig, que res tindran a veure en aquest ambient d'estiu avançat que tinguérem la setmana passada. De fet, en la previsió de les màximes podem veure com avui es preveu que tinguem uns valors que situen al voltant de 26-28 graus en l'àrea del Golf de València. Seran les temperatures més elevades de la jornada, entre 18 i 20 cap a les comarques de l'interior, però vegen el descens que es preveu per a demà. Una situació que vindrà marcada per unes temperatures sensiblement més baixes, especialment a les comarques de l'interior nord, on es notarà més aquest descens. Només cap al sud continuarem tenint aquests 24-26 graus propis de l'època, però passaran les temperatures a l'àrea litoral del Golf de València i sobretot cap a l'interior, on poden estar inclús per davall dels 18 graus. Per tant, un ambient completament diferent al que teníem fa uns dies i amb una setmana que iniciem amb la perspectiva d'eixe front que arribarà. Una massa d'aire fred reemplaça la més càlida que hem tingut en les últimes hores i, a més, un front que deixarà precipitacions. Tot i que no es preveu que siguin generals ni massa quantioses, sí que creiem que poden registrar-se ruixats generalitzats a les comarques de l'interior. Per tant, res tindrà a veure la jornada de demà, ni que siga pels núvols i per l'ambient fresc amb esta que podíem veure avui des del cap de la nau, imatges que ens envia Toni Bolufer, que ens mostren aquesta situació de calma que vindrà reemplaçada a partir de demà per el vent allevantat i de gregal que bufarà especialment a la costa i que arribarà a ser moderat. Com veuen, una mar que pareix una bassa d'oli i que en les pròximes hores anirà revolicant-se una miqueta més, quedarà un poc més alterada amb un vent, com diguem, allevantat i de gregal que afectarà sobretot les comarques de la meitat sud. Hem tingut també un ambient de plena estabilitat anticiclònica, el fum que no es dissipava en aquesta imatge que podem veure de Castelló de Rugat que ens envia Josep Emili Àrias. Una situació que hem tingut de calma i estabilitat arreu de la nostra geografia, amb un cel radiant, amb poca nuvolositat. De fet, a la seqüència d'imatges del satèl·lit Meteosat apenas podem destacar aquesta nuvolositat que es centra a la zona del sud-oest. Encara no s'insinua massa clarament el front que travessarà la península Ibèrica, però que sí demà farà augmentar la nuvolositat i que podem veure a la seqüència d'imatges del Meteosat que els mostrem com el cel estava pràcticament radiant, lliure de núvols a tota l'àrea mediterrània. Poca nuvolositat en general a gran part de l'est peninsular i per davant una jornada marcada per pocs canvis a l'espera d'aquest augment progressiu de la nuvolositat que si farà augmentar els núvols, sobretot demà, deixarà el cel tapat i podrà deixar alguns ruixats, especialment a les comarques de l'interior. Repassem les temperatures mínimes de la nit, unes mínimes que han quedat entre els valors més baixos al voltant dels 10 graus de Montanejos o Vilafranca. 15 han registrat a la Vall d'Uixó i a la zona d'Onda i 12 a Morella. 14 ha sigut la mínima registrada a la ciutat de Castelló i altres temperatures mínimes de la jornada a les comarques centrals venien protagonitzades per alguns valors a les comarques de l'interior per davall dels 10 graus. De fet, si podem veure aquestes mínimes de les comarques valencianes, podrem destacar que teníem al voltant de 7 graus en el cas d'Utiel i de Titaguas, mentre que 13 graus era la mínima de Bunyol o de Xàtiva. 15 han registrat a la ciutat de València i 14 a Llíria. Cap al sud, les temperatures mínimes de la nit es situaven també per davall dels 10 graus, allà han baixat més els termòmetres, però hem tingut valors propers als 17 en el cas de Dénia, on no ha baixat la temperatura d'esta quantitat. 14 graus hem registrat a Alacant o Orihuela i 15 graus ha sigut la mínima d'Elx o de Benidorm, 12 la mínima a Alcoi. I respecte a la situació que cal esperar per a demà, com els hem comentat al principi, el front que protagonitzarà el canvi de temps el podem veure en el mapa isobàric, podem veure també aquesta massa d'aire fred que ve del nord d'Europa i que farà que les temperatures es suavissen relativament, que baixen, de fet, sobretot a les comarques de la meitat nord i cap a l'interior, després demà baixarien cap al sud i després les mínimes. Per tant, en els propers dies, ambient prou més fresc del que hem tingut fins ara, vent que serà més trelat, acabarà sent més trelat cap a les comarques del nord i a llevantat o de gregal cap al centre i al sud. Això possibilitarà que puguen registrar-se alguns ruixats i, de fet, en la previsió de pluges, a partir de la matinada podem veure aquestes taques més blaves que mostren la possibilitat de precipitació, com demà, a partir de primeres hores i de sud a nord anirà recorreguent tot el territori per a acabar plovent, especialment a les comarques de l'interior nord. En esta taca més blava indica la previsió de pluja que serà més accentuada a les comarques de l'interior a partir del migdia. Al llarg de tota la jornada serà el pas del front el que deixarà progressivament el cel tapat i la possibilitat de precipitacions, situació que ens deixarà un dia ben diferent al d'avui. En tenim sol, tenim poca nuvolositat, si de cas començarem a notar l'augment d'alguns núvols per les
comarques del sud, però l'ambient serà agradable, les temperatures no patiran grans canvis i avui parlem de brises en la costa sense gran novetat. Demà, com diem, dia ja molt diferent, amb augment progressiu dels núvols. Ho notarem ja des de primeres hores, on el cel estarà tapat i podran començar a produir-se les primeres precipitacions a les comarques de l'interior. Al llarg del matí i de sud a nord, aquesta possibilitat de pluja anirà afectant tot el nostre territori i les temperatures ja baixaran. Demà serà un dia més fresc per a causa de la insolació, bàsicament, però també per aquesta massa d'aire més fred que anirà reemplaçant la que tenim ara i es deixarà un ambient un poc més fresc del que hem tingut en els últims dies. El vent anirà intensificant-se de gregal i de vesprada tindrem un ambient inestable. A les comarques del nord parlarem de possibilitat d'alguns ruixats, especialment en les zones de l'interior, però que també poden tocar la costa. El vent bufarà de procedència marítima, la situació marítima anirà alterant-se a mesura que avança el front i parlarem també a les comarques centrals i cap al sud d'augment progressiu de la nuvolositat que de vesprada de nou podria deixar alguns ruixats a les comarques de l'interior principalment, però que es poden desplaçar cap a la costa, tant al centre com a les comarques del sud, tot i que de sud a nord també hem de dir que anirà escampant a últimes hores del dia i dimecres ja apenas quedaran alguns núvols a les zones del nord que encara podrien deixar alguna gota a primeres hores. Vent a llevantat o de gregal també a les comarques o al litoral alacantí i en general nuvolositat a migdia amb possibilitat de precipitacions que aniran remetent al llarg de la vesprada. Els dies següents, diumenge, dimecres, volem dir, encara estarem afectats pel front que estarà acabant de travessar el territori. Podrà haver algun ruixat a la meitat nord, ja més difícilment cap a les zones del sud, on anirà escampant. Les temperatures mínimes baixaran en quedar el cel més ras i els dies següents, en principi, tornem a l'estabilitat i amb un ambient que estarà caracteritzat per unes temperatures ja molt normalitzades per al mes de maig, després d'aixos elevadíssims valors que vam registrar la setmana passada i que van ser rècords absoluts en molts observatoris valencians. Acabem, com sempre, algunes imatges, recordant-nos que demà ens espera aquest front que farà augmentar la nuvolositat, una situació que avui no podíem encara veure, donada l'estabilitat que teníem amb aquestes esteles dels avions que es mostraven la situació estable que encara afecta les nostres comarques, però que demà dona pas a un augment dels núvols i a la possibilitat d'alguns ruixats. Els deixem, recordem que poden enviar imatges a l'adreça que veuran, oratge@tvmediterraneo.es.